Ahora com ells de casa els dos xiquets. Ahora. Mira, que desmayat, mira que desmayat. I és de fer el calor, el seu escatol. Anem a provar quina és l'abuela, el tio, la mare, els pares, bon primer. Ara que es prepara. Anem als quarts. Bon profit. A veure què casoles. No m'encanta, ¿Qui? ¿Vas a hacer amigo? Saludos a la gente. Guay. Del cor de la costera. Del cor de la costera. Bon profit. Por aquí.